Manuel Gutiérrez Aragón protagonitza aquests dies a Montgofre la desena edició dels Talleres Islados, amb una convivència cultural on reflexiona sobre les diferències essencials entre el procés narratiu de l'escriptura i del cinema. El cine i la literatura estan más próximos de lo que parece narrativamente. Todo lo demás es distinto, pero lo que es el discurso narrativo, contar una historia, que es interesar, emocionar, eso es parecidísimo. La novel·la actual, com ara la novel·la negra, beu, diu Gutiérrez, de les fonts del cinema. Al mateix temps, l'obra visual i la literària estan cada cop més connectades, com demostra l'auge de les sèries, en què la part escrita ha tornat a ser primordial. Nunca se ha vivido tanto la narrativa y la ficción como con las series cinematográficas, ¿no? La gente ahora habla de los personajes de la serie como si fueran de la familia. El 1991, Manuel Gutiérrez realitzà per a Televisió Espanyola la sèrie El Quijote a partir del guió de Camilo José Cela. 11 anys després, rodaria en cinema una altra versió de l'obra de Cervantes. El cas de la novel·la que suposà la tornada de Gutiérrez Aragón a l'escriptura, El ojo del cielo, és l'oposat a aquest. L'obra escrita vingué després d'una pel·lícula, La vida que t'espera. La novel·la siguiente, El ojo del cielo, no és exactament una adaptación, ¿no? Tanto la película como la novela participan de ese universo mágico que es el universo pasiego. La reflexió de Manuel Gutiérrez sobre les relacions entre text i imatge ha acompanyat des de sempre el director espanyol, que dedicà de fet el seu discurs d'ingrés a la Real Acadèmia Espanyola el 2015 a la persecució de l'escriptura fílmica.